Sí. No veo el cuchillo, ma che non mi piace andare. Che no, una cosa. Sí, esas tres rubias. No, sí, que aquí está cambiada. No, buenas. No està la meva companya per aquí? Doncs... sí. Farem una mica més. Sí, perquè arriba entre els prats, hi ha un portavó. La peça aquesta entra a la leva del banana. Sense aquesta peça, el tornillo no fa res. El tornillo no agafa la matrícula del magma. Un encaix,
Les mateixes que abans hem fet. Esperarà on s'acaba, on se surten les dues vies. Los hospitales,